La por és una emoció normal en el ser humà, que també està compartida amb altres espècies animals, i per tant una base psicobiològica que ens permet afrontar alguns perills i alguns reptes de l'entorn. Aquesta emoció que ens permet aquesta protecció davant dels perills i els reptes de la vida i també afrontar els canvis i les situacions incertes, aquesta emoció està determinada per diferències individuals en el tret de base que té cada persona, si és més ansiosa o més poruga. Llavors, el que sí que està clar és que aquesta emoció ens permet inhibir-nos, pensar i valorar les situacions i el seu potencial de perill. I en funció d'aquí, doncs, actuar o inhibir-nos. Davant de situacions que ens generen por, majoritàriament hi ha dos grans tipus de resposta, condicionat efectivament per aquestes diferències individuals. Hi ha persones que davant de situacions de canvi o de por o d'incertesa, el que fan doncs, és afrontar-ho. I hi ha altres persones que el que fan és fugir, és la resposta del fight or flight, és a dir, o afrontem els perills o bé ens bloquegem i els evitem i per tant tenim una actitud més conservadora. Aquesta resposta específica està determinada pel que comentàvem de les diferències individuals i per uns nivells també, pels nivells d'agressivitat, és a dir, pels nivells d'afrontament. A partir d'aquí, per tant, com ens afecta psicològicament la por? Doncs està determinada per les experiències prèvies, pel context, pel tipus d'estímul, però en general el ser humà tendeix a ser conservador, és a dir, tendeix a evitar les situacions de canvi, el que fa que les persones es quedin en una zona de confort en la qual podrien guanyar coses si afrontessin aquestes situacions de canvi, d'incertesa i de por, però prefereixen ser més conservadores. Mentre que algunes persones, el que sí que davant de situacions de canvi, doncs, són més atrevides, són més aventureres, poden superar aquesta por, no vol dir que no la sentin, sinó que la superen i, evidentment, surten de les zones de confort que controlen, la zona de control, la zona de confort, poden sortir d'aquestes zones i millorar, guanyar o superar algunes situacions que generen aquesta incertesa i aquesta por i aquesta inhibició que fa que a vegades doncs, psicològicament ens bloquegi. I és una mica la por al canvi pot generar doncs, aquesta situació de bloqueig i inhibició que fa que no avancem en les nostres vides. I, per tant, poder afrontar la por des d'una perspectiva doncs, de guanyar, d'aconseguir i de millorar doncs, ens ajudaria moltíssim per poder sortir de les zones de confort que a vegades estem doncs, tancats i bloquejats. Superar la por no és fàcil, i menys per les persones que de base ja són més ansioses o més porugues. Però sí que és cert que es pot gestionar amb alguns trucs que a priori, si es van fent, doncs ens permetran tenir una vida una mica més funcional i menys inhibida i, per tant, aconseguir els canvis que volem i afrontar-los amb èxit. Fonamentalment són tres grans trucs per tenir controlada la por o, bàsicament, l'ansietat. Què són? Per una banda, seria el control cognitiu, des del model cognitiu conductual, doncs es parla de que les emocions, malgrat que es disparen de forma biològica i a vegades automàtica, a partir d'identificar el pensament que s'associa a la por, podem canviar-lo i, per tant, si canviem el pensament, podrem canviar l'emoció i podrem canviar els efectes fisiològics de la por, que evidentment són els de la tensió muscular, augment de la respiració, augment de la freqüència cardíaca. I per això mateix, diguem, el segon truc seria que per controlar la por, quan hi ha una activació fisiològica, hem de respirar a fons. És una cosa molt senzilla, però realment molt eficaç, que és que quan detectem que estem en una situació ansiògena, en les que estem tensos, respirem. I de forma habitual, per les persones que són més ansioses, sí que és una pràctica que es recomana moltíssim, que és durant cada dia practicar respiracions profundes durant uns 5-10 minuts, de forma que disminuirem la tensió associada doncs, a la por i a l'ansietat. I finalment, una gran activitat ansiògena o que ens ajuda a tenir, diguem,
els efectes fisiològics de la por a ratlla seria la pràctica de l'esport. L'esport redueix moltíssim la tensió associada a l'ansietat i es recomana moltíssim perquè també ens dona una certa activació conductual i ens permet doncs, estar, a més, més saludables i, per tant, també doncs, millorar la nostra oxigenació i el que fa de retruc és disminuir els nostres nivells de por i d'ansietat.